Veiem imatges del dia d'avui des de Santa Eugènia, imatges d'aquest creixement dels núvols que avui creixien amb molta d'empenta i ens deixaven aquestes cortines de precipitació, aquests ruixats intensos, també acompanyats de bastanta activitat elèctrica. Molt bon vespre, un dia avui molt contrastat entre el sol lluent que teníem a primeres hores del dematí a bona part de les illes i les tempestes que han fet acte de presència a partir de migdia, principalment a primeres hores del capvespre, a l'interior oest de Mallorca i també en alguns moments han tingut tempesta cap a Menorca. Un escenari que s'ha de repetir no només demà, sinó també bona part del que queda de setmana, sempre combinant aquestes estones de sol amb aquests ruixats intensos a primeres hores de l'hora baixa. Repassam el radar de l'Agència Estatal de Meteorologia de com anaven apareixent aquests ruixats euveis cap a l'interior de Mallorca, també cap al Ponent. En el cas de Menorca teníem qualque ruixat també. Sempre, com veus, fenòmens locals no tenen una afectació general i així pensam que continuarà sent aquestes pròximes hores. No arribarà a ploure per tot, però allà on plogui els ruixats se poden deixar una intensitat destacable. De fet, demà fins i tot podria arribar a ploure amb una mica més d'intensitat que avui. Aquí teniu els registres que hem recollit durant la jornada d'avui, cap a la Serra de Tramuntana, 23 litres, també cap a Santa Maria, Felanitx, al voltant dels 20, registres més o manco significatius, i ens apropàvem als 10, també cap al llevant de Menorca, uns registres que anirem incrementant aquestes pròximes hores, probablement més o manco les mateixes ubicacions que durant el dia d'avui. Repassam ara algunes fotografies que heu compartit amb tots nosaltres, i és que el dematí començava amb un cel bastant destapat. De fet, teníem un cel pràcticament blau a primeres hores i després la cosa s'animava ràpidament durant el migdia amb aquest escalfament que ha provocat les hores de sol que hem tingut durant el dematí. Imatges de cel amenaçador des de la colònia de Sant Jordi, moltes cortines de precipitació. Avui teníem un cel molt fotogènic, ja que les precipitacions feien redols i això feia que tinguéssim una visió bastant contrastada quan miràvem cap a aquestes cortines, com per exemple és el cas del que teníem en Esportitxol. També núvols de tipus mamatus, una vegada que passaven les tempestes des de Ciutadella. També no és senzill veure aquesta casta de nuvolades i ja una vegada ben entrat el capvespre, quan aquests ruixats s'han desfet, ens ha quedat de bell nou un cel més o manco destapat. I això que veus és la perspectiva des de Porto Colom, de com creixien aquests cumulonimbus cap a l'interior de Mallorca, cap a l'interior i cap al Ponent. Creixien amb molta d'empenta avui, ja que els ingredients eren bastant favorables. I és moment ara de repassar les imatges del satèl·lit Meteosat del dia d'avui, de com aquestes, com veus, aquestes coloracions blavoses principalment creixien damunt terra, ja que aquestes precipitacions, de fet, creixien pràcticament de forma selectiva damunt terra, no només aquí a les illes, sinó també en moltes bandes de la península Ibèrica, els bolets que creixien amb molta d'empenta i també en moltes bandes teníem aquestes tempestes, una situació que continuarem mantenint aquestes pròximes jornades, ja que continuam amb bastant d'aire fred a les capes altes de l'atmosfera. De fet, en el mapa d'isòbares veurem com aquesta configuració facilita que aquestes bombolles d'aire fred circulin a una latitud bastant cap al sud. Mentre tinguem aquests 17-18 graus negatius a uns 5.500 metres, mantindrem una situació molt semblant. I és que l'anticicló continua immòbil cap al nord de les Illes Britàniques i això manté una situació molt perescuda d'un dia a l'altre. I com a mínim sembla que fins a entrada la setmana que ve no canviarà gaire aquest mateix patró de circulació del nord-est. Per tant, mantindrem un tipus de temps molt semblant. Comentat tot plegat, veiem ja la previsió que esperàvem en vista demà perquè tornàvem a esperar dues meitats bastant diferenciades pel que fa en aquest estat del cel. Durant el dematí tornarem a repetir bastantes estones de sol, per ventura tenim qualque nuvolat més que avui, però encara així tot veurem bastant el sol, amb unes temperatures que avui han pujat, de fet hem arribat fins i tot als 27-28 graus puntualment. Demà o no canviaran o baixaran una miqueta, però el vent, per exemple, continuaria bufant molt fluix i això farà que tots aquells que vulgueu sortir a la mà mantinguem una mà molt plàcida. Què passarà a partir de migdia? I tot que la cosa es tornarà a embolicar tal com ha passat avui, tornaran a créixer amb bastanta d'empenta els núvols. De fet, esperam que la intensitat de la precipitació es mantingui com avui, per tant, alta o fins i tot una mica més que avui. Per tant, plourà amb bastantes ganes durant el dia de demà.
La configuració de vent, tot i que bufarà fluix, pensam que tornarà a desplaçar les tempestes més importants, probablement cap a l'oest i cap al migjorn de Mallorca, però també igualment podem tenir qualque ruixat intens, sempre local, tant a Eivissa com també a Menorca. Per tant, unes hores del capvespre demà que tornarien a venir marcades per aquesta inestabilitat bastant clara. Què passaria divendres? Que mantindríem aquest mateix escenari. Una altra vegada, durant el dematí, segurament veuríem estones de sol i després es tornarien a reproduir aquestes ennigulades, creixent de manera ràpida i decidida i, per tant, deixant ruixats locals, que tornarien a afectar segurament més o manco en aquestes mateixes zones, però com veus la direcció del vent no canviarà gaire. Per tant, aquestes tempestes tornarien a créixer més o manco allà mateix. Segurament les acumulacions d'aquí a final de setmana en alguns indrets on es vagin repetint aquests ruixats poden ser bastant destacables, tancant un mes de maig en algunes zones bastant plujós i ja veurem el que passa. Sembla, la veritat, amb aquesta persistència, un clima més aviat tropical, repetint dia rere dia aquestes tempestes a primeres hores del capvespre. I pel que fa a l'abans de previsió, el cap de setmana sembla que també repetirem aquest mateix patró. Ja us dic, no plouria ni tot el dia, ni per tot, teníem estones de sol, però en algunes bandes mantindríem tant dissabte com diumenge aquest ambient insegur i la possibilitat d'aquestes ruixades. Les temperatures no canviaran gaire, poden pujar qualque grau, ja anirem escalant una miqueta més, podem tenir més dies al voltant de 27-28 graus, ens podem aproximar una miqueta als 30 vista el cap de setmana, diumenge sobretot, i iniciaríem la setmana que ve caure amb un ambient segur, però sí que és vera que entre dilluns i dimarts pareix que a la fi, aquell anticicló que hem vist al mapa isobàric, voldria començar a desplaçar-se cap a l'est i això canviaria una miqueta aquest aire fred que tenim a les capes altes i probablement a partir de mitjans de la setmana que ve ja deixaríem enrere aquest escenari de plogudes persistents a primeres hores de capvespre i probablement aniríem cap a una estabilització i cap a una massa d'aire més càlid. Per això ho hem d'anar confirmant. De moment, a curt i a mitjà termini, dies molt semblants als d'avui. Sol, però també plogudes. I atenció, perquè aquestes plogudes poden ser fortes i en tempesta. De moment, mos acomiadam aquí. Demà tornem. Que passeu una molt bona nit.